Ep, noi, que aquest programa no té presentador. I tu ets d'una altra època. Que em sents? Hola? Hola. Hola? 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 Serà possible? No. Jo és que... Jo i les màquines no... Sí, les màquines, sí. Que què em dieu? Que aquest programa no té presentador. Hola. I duro amb l'Ola. Ara se sent. Sí? Ara. Sí. Que aquest programa no té presentador i tu ets d'una altra època. Vale, vale, gràcies. Hola. No... No m'havia donat compte. Sí, va, tira, va, comencem. Bien, María José, ¿podríamos hacer una demostración para todos los telespectadores de cómo funciona el Tai Chi? Hacer una al filo de la realidad, pasaban fenómenos paranormales, fins i tot amb el Tai Chi. No sonaba la música. Silenci total. Tots a l'escenari, que surt la Regina Dos Santos. Hola. Tu me tienes que así, plan Sara Montiel. Ah. Ah, ah. Lo hace bien. Acércate más. Y más. Y más. Pero mucho más. Y tócame así. Si crees que es una bola de béisbol. Me encanta correr a esta hora del día. A mí también. Hace que me sienta más próximo a la naturaleza. Y lo mejor de todo es que es un ejercicio maravilloso. El mejor. Pero mira, fins i tot el He-Man corria. Perdó, feia running. Cierto, y empezar poco a poco cada día. Ojalá pudiéramos decírselo a todo el mundo. Acabamos de hacerlo. ¿Ah, sí? Mira. Oh, recordad, sed buenos con vuestro cuerpo y él será bueno con vosotros. Bien dicho, He-Man. Te he hecho una carrera hasta este año. Vale. Hola, sóc el Xavi Coral, vaig començar a treballar a TVT, perquè llavors era TVT l'any 91, i vaig marxar l'any 98 per començar a treballar a TV3, que és on sóc actualment. Hola, bona nit. Què té el Xavi Coral al cap? Les obres de millora de la plaça Rector, situada davant de les esglésies de Sant Pere. Jo vaig veure que això del periodisme i això dels mitjans de comunicació, si no practicaves una mica, doncs no te'n sortiries. Llavors, un dia vaig venir aquí a la tele de Terrassa, em vaig trobar la Carme Labòria i li vaig dir que volia col·laborar, que estava estudiant periodisme i que volia doncs, fer pràctiques d'alguna manera. I em va dir que sí, que hi havia lloc i que podia començar a col·laborar. Vaig començar a fer algunes cosetes i de seguida ja em van proposar de presentar l'informatiu que es deia en aquell moment Tele Avui. El Parlament de Catalunya se celebraran el diumenge dia 15 de març. Jo crec que vaig començar allà una mica a posar la base del que després faria a TV3. Rumorejava des de feia dies. Significa que la campanya electoral començarà el proper 28 de febrer i acabarà el proper 13 de març. Per això jo em guardo també molt bon record, perquè ens ho passàvem molt bé treballant junts. Ara bé, treballàvem molt, perquè fèiem de tot, i això també em va ajudar molt a aprendre l'ofici. Anaves com a periodista a cobrir una informació, parlaves amb la gent o amb una roda de premsa, després tornaves, l'escrivies, al muntador li deies una mica com havia d'anar, treballaves amb el muntador, tal, i fins i tot quan jo presentava el Telenotícies l'acabava presentant. L'Associació de Veïns de Can Roca, encapçalada pel nou president de l'entitat, Martí Codina. I això jo crec que em va donar una base, que després quan vaig arribar a TV3 em va servir molt. Jo vaig fer una beca i en aquesta beca doncs, estava amb altres estudiants que havien fet la carrera de periodisme, que no havien tocat mai una televisió ni la realitat del que era el periodisme. 1991. Del 28 de juny al 2 de juliol. Perfil. Nosaltres, doncs, continuem amb aquest espai especial dedicat a la Festa Major de Terrassa 1991. Ara els tornarem a oferir el Castell de Focs piromusical, que ha tingut lloc acabat ara fa una mitjana.
Clar, la manera de treballar no és la que hi ha ara, doncs, que pots enviar imatges i informació molt, molt de pressa. Llavors hi havia una cinta física i, per tant, aquesta cinta havia d'anar amunt i avall. Per exemple, en el cas de la Festa Major, doncs, estàvem en directe en el plató, però havíem de començar amb un decalatge d'un temps perquè necessitàvem que ens arribés la primera cinta del primer acte que s'havia fet. Llavors, a partir d'aquí, cada vegada que arribàvem una cinta, doncs, la podíem ensenyar, no? Fèiem totes la Festa Major. Jo us haig de dir que després de 4 o 5 anys de fer tota la Festa Major vaig necessitar uns anys de desintoxicació de Festa Major. Va haver-hi un temps que vaig marxar durant els dies de Festa Major perquè és que, clar, era viure les 24 hores del dia la Festa Major sense parar. Recordo una vegada que vam fer una cosa una mica arriscada, era molt als començaments de la televisió, i vam decidir que faríem un programa sense que ho sabés la direcció de la casa. O sigui, els treballadors, uns quants, vam decidir que de nit gravaríem, doncs, tot de gags, doncs una mica parodiant el que eren els programes que hi havia en aquell moment a la televisió. El vam titular com Galileu 236, que després va ser un nom que es va utilitzar per fer un magazín a la tele. Em passa, Cel? Ai, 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 ai. És la mort! És la mort per tot! No, ai, no, ai, Cel, ajuda'm. Ens morirem tots. Ens morirem, Josep. Hòstia, ens hem carregat tota la... Ens hem carregat... Jo crec que la funció de la tele de Terrassa és estar present en tot el que passa a la ciutat que valgui la pena. Això ho fèiem en aquell moment, quan vam començar, i crec que s'ha continuat fent. Moltes gràcies per la seva atenció, si ens han seguit durant aquests dies, i esperem retrobar-los en noves ocasions, en nous programes especials. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit. Hola, sóc la Montse Prat, vaig començar a treballar a Canal Terrassa el 1989 i fins a dia d'avui, que encara hi sóc, per tant, he pogut seguir tota l'evolució d'aquesta casa. Hola, bona nit. Iniciem aquesta taula de redacció, un espai informatiu que us acompanyarà a partir d'ara cada dimarts i cada dijous a aquesta mateixa hora amb un repàs a l'actualitat local més destacada de la jornada. Jo acabava de començar a estudiar a la universitat la carrera de periodisme i, per tant, el que em moria de ganes és de fer pràctiques i de provar mil i una coses. I com que ja feia uns anys que estava fent col·laboracions a Mata de Pere Ràdio, algú d'allà em va dir, escolta, i si vas a Canal Terrassa, que allà sempre necessiten gent i segur que podràs fer alguna cosa. I aleshores, doncs, així va ser. I el primer que vaig fer aquí a Canal Terrassa va ser posar les veus en off de l'enjoc, dels programes d'esportius i en concret dels partits de futbol. La següent cosa que vaig començar a fer ja van ser de seguida anar a cobrir algunes notícies d'informatius. Hola, molt bona nit. La primera notícia va ser d'una família que havien tingut una inundació a casa seva, una família que vivien a prop de la Riera del Palau, si no m'equivoco, i vam anar a gravar-los a casa que ens expliquessin quina incidència havien tingut. Era una notícia de successos. Això és tot per avui. Recordem que demà tenen una nova cita amb nosaltres aquí a TVT. Bona nit. Bona nit i fins demà. Hola, molt bona tarda. Galileu 236 us arriba... Però l'època on vaig disfrutar especialment va ser quan fèiem el Galileu 236 en directe cada tarda. 3 hores amb convidats, amb seccions... Per mi allò va ser una època molt agraïda. I un programa distès, d'entrevistes, també divulgatiu. Fèiem seccions des de medicina fins a, en fi, moltíssimes coses culturals, etc. Tenim ja la primera trucada. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, et sento molt a prop. Des d'on truques? De Sant Pere. Doncs has vist les imatges ja? Si has vist les imatges d'avui? No les tinc. Si has vist les nostres imatges, dic. Ah, sí. Sí? A veure, doncs, què et sembla? Quin edifici penses que ets? Dintre del programa, cada tarda donàvem pas al Rebelde. Doncs avui continuem veient un nou capítol d'aquesta telenovela. Vam ser pioners en els, com es diu, en els colabrots aquests. Ensenya'm la vida.
quiere recordar lo que es amar. Hola, molt bona tarda. Comencem ara mateix quan són les 7 i pràcticament fins les 12 d'aquesta nit en què us continuarem oferint aquesta programació especial de TVT dedicada a explicar-vos quins són els actes d'aquesta Festa Major de Terrassa 1991. Les hores de plató de Festa Major tenen moltes anècdotes d'aquelles que no es veuen en pantalla. Les cares, els comentaris de quan no estàs punxat, que diem en l'argot televisiu, no? Quan no et veu l'espectador, doncs quan arribarà això, el que comentes amb el company que tens al costat. Anem a veure doncs una entrevista amb mossèn Ballarín, una entrevista que es va fer ahir després de la lectura del pregó. Oh, mira, recordar tots els temps que hi era menut, estava per aquí. La meva mare, la meva família, els meus parents i tot plegat. Per mi ha sigut un dia molt bonic i molt emotiu, si vols. Recordo, per exemple, que em va encantar poder anar a fer el concert del Sau. Jo estava feliç de la vida perquè eren un dels meus ídols i m'agradaven moltíssim. I allò va ser un regalet. La veritat és que tenia moltes ganes de venir a Terrassa. Era un dels llocs que ens feia certa gràcia tocar, perquè clar, després de tants anys no he vingut aquí, era una assignatura pendent. I molt bé, vull dir, la gent reacciona a tots els estímuls que els proposeu, és fantàstic. Vaig acabar aquí la temporada, aquell juliol del 93, perquè al setembre va ser quan ja vaig començar a treballar a TV3, amb diferents projectes, fins que després, al cap d'uns quants anys, crec que van ser 10, perquè vaig tornar aquí a Canal Terrassa el 2002, al setembre del 2002, per tant, doncs, en aquell parèntesi va ser quan vaig estar fent diverses coses. O la major presència, o la paritat de la presència de dones i homes als mitjans de comunicació té una... Això de la direcció em venia molt gros. Però després sí que vaig estar valorant que potser el fet d'haver-hi estat i de conèixer com funciona em podia ajudar, doncs, més no, a intentar fer-ho. I em va semblar que com a mínim m'havia de posar a prova, no? Un cop ja m'ho havien proposat, que no podia dir que no. Per cert, Montse, no recordes que vas copresentar un programa amb l'alcalde? Bona nit. Quins són els temes de ciutat que més els interessen? Aquelles qüestions que passen a prop de casa seva, al carrer on viuen, al barri... Molts ciutadans i ciutadanes li deuen atensar i li deuen fer preguntes o comentaris, oi? Sí, sí, efectivament, però no només anant pel carrer i en aquests actes, sinó també a través del correu electrònic, és a dir... Fem una pausa, tornem de seguida. Elena és una terrassenca de 31 anys que ha aconseguit donar-se a conèixer en el món de la il·lustració a Catalunya a través dels seus dibuixos. Em dic Anna Clariana, tinc 31 anys i treballo en el món de la il·lustració i del disseny gràfic. La majoria d'il·lustracions d'Anna Clariana estan pensades per als infants. Així, són molts els nens i nenes que coneixen els seus dibuixos i els veuen als seus llibres de text o en algun llibre de contes. Amb el seu estil alegre i personal, l'Anna Clariana ha creat un món propi d'il·lustracions per als infants. Per a ella, aquest camp de la seva professió és atraient i interessant, perquè no és massa conegut i comporta una experimentació constant. A més dels dibuixos per a infants, l'Anna Clariana també ha realitzat altres tipus d'il·lustracions. L'Anna Clariana reconeix que fer-se un nom en el món del dibuix és difícil, però tot i això està convençuda que si es treballa de forma constant i s'intenta donar-se a conèixer, aconseguir fer-se conegut i que el teu treball es valori no és tan difícil. I ara què passa? Hola! Cambrer! Hola! Ah, ara... Apa, la setmana que ve, més i millor. I els de Canal Terrassa, jo vull felicitar que facin molt bona feina i no parin de filmar per molts anys. Per molts anys, Canal Terrassa. Mucha felicidad, pues sí que me gusta la tele Terrassa, sí. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Ah, moltes felicitats, sí, home. Felicitats per molts anys poder estar aquí. Què més? Felicitats a Canal Terrassa. Considero que la comunicació és molt important i, per tant, això, que moltes felicitats i que seguiu així. Que podeu celebrar-lo muchos años. Per molts anys i pugueu continuar molt, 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 molts anys més. Felicidades por el 30 aniversari de Canal Terrassa. Eid Milet, el Tilfesa de Terrassa.
Sóc gran. Moltes felicitats i que dureu molts anys, que tingueu feina tota la vida. I sembla que era ahir, oi? Com ens passen els anys, fillet? Moltes felicitats, és clar, és el que es pot demanar. I anar tirant endavant i au, i un dia més i apa.